Són les 7:01 de la tarda. Molt bona tarda a tothom. Bona tarda, alcalde. Com a les darreres vegades, aprofito per presentar-nos. L'alcalde Carles Ruiz ja el coneixeu, totes i tots. Jo em dic Marina Jarque, sóc la directora de comunicació de l'Ajuntament de Viladecans. Avui celebrem el nostre xat més estival i abans de posar-nos en matèria us vull recordar que aquest és l'últim xat de l'estiu perquè l'agost no en tenim i bé, la primera setmana de setembre estarem de tornada, així que estigueu molt atents i molt atentes a quin és el web i les xarxes perquè anunciarem quin és el proper dia. Com sempre, ens acompanyen doncs, fora de càmera tot l'equip de directors i directores de serveis que estan seguint el xat, així que és possible que en algun moment, si tenim algun dubte de les preguntes que ens heu formulat, potser els hi passem la paraula i llavors surten aquí visibilitzats. I també tenim l'equip de sistemes al darrere per si hi ha algun tipus d'incidència informàtica. Pels que sou nous en aquest xat, us explico una mica com funciona. Aproximadament estarem connectats una hora, de les 7 a les 8 de la tarda. Durant aquesta hora el que faig és anar llegint a l'alcalde una per una les preguntes que ens heu anat enviant. L'alcalde les contesta sempre en l'idioma en què estan formulades, per tant, anirem canviant. Alternarem el català i el castellà i només incorporar, aquesta és el tercer cop que fem el xat en aquest format de webinar i la novetat que introduirem, si és necessari, és que estem tenint moltíssimes preguntes també a les xarxes socials de l'alcalde i en el cas que encara ens quedi temps, si no entren més preguntes, aprofitarem doncs, per respondre algunes d'aquestes preguntes que li esteu fent arribar, que són moltíssimes, i hem escollit algunes de les més recurrents perquè l'alcalde doncs, les contesti. I si, pel contrari, doncs, ens queda alguna en aquesta hora per contestar, doncs estigueu pendents de les vostres bústies de correu electrònic perquè aquí us escriurà la resposta que us enviarem una miqueta més tard. Val? Dit això, doncs, endavant. Si vols començar donant la benvinguda a algun tema específic mentre jo t'endreço les primeres preguntetes, doncs, endavant. No, no, jo crec que, bueno, tornem a fer aquesta prova d'aquest format nou, no?, a conseqüència del Covid, però jo crec que ja, com hem dit alguna vegada, ja es quedarà, no? Estem ara provant, avui introduirem també, si quedessin preguntes per contestar o si quedessin espai, alguna de les preguntes que entren per xarxa i bueno, la idea és més o menys poder parlar amb els ciutadans i ciutadanes i poder explicar directament aquelles qüestions que els hi preocupen. Per tant, donem ja pas i així aprofitem el temps. Molt bé. Doncs tenim a la Merche Chapa, que ens diu: Buenas tardes, llevo viviendo en Viladecans desde hace 4 años, en la avenida Siglo XXI. Desde que llegamos tenemos problemas de cobertura móvil y wifi. ¿Se va a solventar este problema? Porque es generalizado. Muchas gracias. Sí, en la avenida Siglo XXI hay alguna operadora que no tiene buena cobertura. El despliegue del sistema de cobertura lo hacen las operadoras. En todo caso, nos solicitan a nosotros, nos comunican, no nos solicitan, porque antes sí que se solicitaba permiso al ayuntamiento, ahora se hace solo por comunicación, lo instalan y nos comunican dónde está. Y ellos sitúan las antenas y sitúan los repetidores en función de las estrategias de cada una de las compañías. Por tanto, seguramente algunas compañías, sí que es verdad que algunas tienen buena cobertura, pero hay otras que no, que realmente en alguna zona del barrio de Salas, concretamente la parte más sur, sí que es verdad que hay alguna falta de cobertura. Nosotros también nos hemos dirigido a ellos también para indicárselo, pero aquí lo que es importante es que los clientes de estas compañías se lo hagan saber también e insistan, porque, vuelvo a decir, supongo que es una cuestión de la estrategia de ubicación de antenas o de inversiones de las mismas compañías.
Una pregunta concisa i directa per part de la Natàlia Gómez, que diu, ha estat d'Albarrosa. Ha estat d'Albarrosa. Sí. Bueno, Albarrosa, precisament aquesta setmana, han començat ja una part de les obres del carrer Lilas i el carrer de Mariu. O sigui, ja han començat el pla d'inversions Albarrosa. I com sabeu, vam parlar amb els veïns en el seu dia, vam fer grups de treball amb el barri, amb els veïns i veïnes i amb l'associació de veïns i veïnes, es va acordar un model d'intervenció, quin tipus de carrers, com es feien, i ara s'ha planificat totes aquestes obres. De fet, aquesta setmana, com deia abans, ja han començat les primeres obres del carrer Tamariu i del carrer Liles. De totes maneres, l'Ajuntament continua invertint pràcticament anualment amb els carrers d'Albarrosa. També tinguem en compte que Albarrosa té una tercera part quasi dels carrers urbans de Viladecans, aproximadament. Vull dir que és un barri que en aquest sentit té una xarxa molt, molt extensa i que necessita de molta inversió i que es va fent. I en aquest sentit, les més importants, que eren aquest pla d'inversió que teníem previst, ja han començat les obres. I la idea és anar continuant fins a anar remodelant la majoria de carrers del barri. Només per complementar això que explica l'alcalde, dir-vos que a viladecans.cat, si feu /obres, podreu consultar tota la informació sempre actualitzada de totes les obres que tenim previstes i estan en marxa en el municipi. Sí. La tercera pregunta te la fa l'Arantxa Barreiro, que diu, referent al tríptic que repartia de modificació del carrer Salvador Baroner, des del carrer Nord cap a carretera de Sant Climent, en quina data està prevista? Hem comunicat reiteradament que tots els cotxes aparquen sobre la vorera per falta d'espai. Sí, tots aquests carrers de construïts als anys 70, anys 80, són carrers que no es van fer en la normativa que es fa ara. Ara, actualment, tots els carrers tenen un mínim de vorera, uns metres que permeten el pas còmode de les persones, està localitzada l'aparcament, i el que hem anat fent des de fa molts anys és a Montserratina anant fent blocs de reforma de carrers. Portem pràcticament sense parar des de la transformació de Doctor Reig, a Avinguda de Montserrat, pràcticament la majoria de carrers. Anem fent parts. Ara ens queda, amb aquesta legislatura, la idea és agafar amb la reforma de Salvador Allende, de la plaça Salvador Allende i l'Avinguda Molí, agafar i des d'allà també tota la zona de la part de Montserratina que donaria l'eix d'Avinguda Molí cap a el que seria Doctor Reig, cap a l'interior, és fer aquesta transformació. Entre elles també el tram de Salvador Baroner i de Carrer Nord que em comentaves, no? I per tant, en aquest sentit, estem fent ara el projecte de tota aquesta zona. Com hi ha molts serveis que es comuniquen, per exemple, clavegueres que has de tenir en compte que es creuen o que s'enllacen amb altres sistemes que ja hem canviat abans, llavors s'ha de fer una organització d'aquestes obres de forma que sigui el més còmode per poder-les fer i també menys perjudicial pels ciutadans per poder mantenir l'activitat d'aparcament amb els llocs que hi ha iguals, del manteniment de l'activitat on hi ha comerços, és a dir, tota la planificació que ja hem fet, per altra part, torno a dir, ja ho anem fent amb tot el barri des de fa temps. I ara precisament ja estem fent els projectes, amb els primers que tinguem, començarem les obres pels primers que tinguem, d'acord amb aquesta planificació que et deia. Però en aquesta legislatura la idea nostra és pràcticament abordar la gran part dels carrers que tenim en aquesta zona, començant ja per ara per la zona de la plaça Salvador Allende. D'acord. De dues preguntes sobre obres que vens de respondre ara, l'Elisa Padilla te'n fa una de ben diferent. En aquest cas, i bastant popular, perquè ja saps que tens bastantes preguntes sobre aquest punt, i diu, ¿cuál es el criterio para fijar los gravámenes para la liquidación de plusvalía municipal? ¿Y cómo es posible que en Gavà sean inferiores que en Viladecans cuando su renta per cápita se sitúa casi 150 puestos por encima de la de Viladecans? Bueno, de los criterios de tanto de
los impuestos del IBI como de los impuestos generales, en este caso la plusvalía, prácticamente el Estado los fija y los ayuntamientos tenemos un margen, pero muy menor entre unos ayuntamientos y otro, para situarlo. Lo que determina más el impuesto es el valor de los inmuebles normalmente. Es decir, como son impuestos que normalmente tienen que ver con el valor catastral de los edificios, en municipios que tienen los edificios menos valor catastral, el impuesto es menor, y en municipios donde tienen los edificios mayor valor catastral, lógicamente el impuesto también es mayor, ¿no? En nuestro caso, la última vez que miré esto, porque es una pregunta que me hacen a veces, el tema de los impuestos, de que si Villavicencio es más caro o no, he estado mirando y, por ejemplo, en relación a Gavà, nosotros prácticamente por habitante recaudamos menos, recaudamos, no sé si son unos 100 euros menos en su conjunto de los impuestos por habitante, e incluso en el tema de plusvalías me parece que recaudamos la mitad. Es decir, Viladecans, el ingreso que tiene por plusvalías es la mitad del ingreso que tiene al año Gavà. Por tanto, en ese sentido, los impuestos son similares, incluso más bien en Gavà hay más recaudación, o sea, repercuten más sobre el ciudadano que en Viladecans. Y en el caso concreto de las plusvalías, pues claro, tiene que ver con la antigüedad. O sea, no se puede decir Gavà Viladecans. Depende del inmueble, depende de la antigüedad, depende del tipo de inmueble, depende de cuándo fue la última compra que se hizo, que es lo que se calcula en el impuesto de plusvalías. Todas estas cosas son las que al final determinan cuál va a ser el impuesto, que están fijadas todas por el Estado, ¿eh? ¿Cuál es el cálculo? Se hace en función de lo que el Estado diga. El ayuntamiento pone un tipo mayor o menor, pero el conjunto de elementos sobre los cuales se pone este impuesto es este. Ya te digo, el resultado es que en Viladecans se recauda, me parece que por habitante, la mitad de lo que recaudan en Gavà, si no recuerdo mal, ¿eh? Lo miré hace un tiempo y ahora no te querría engañar, pero me parece que está en ese orden. Y precisamente también, Elisa, para ampliar esta información sobre impuestos, también te recomendaría que visitaras una página web que se llama presupuestos.gobierno.es y ahí vienen aclarados cómo se calculan todos los impuestos que dependen del Estado, como está contando el alcalde. La Susana Romero, en aquest cas, diu: el motiu d'aquest missatge és per comentar que el 18 de juny ens van arribar 10 e-mails amb 22 multes. Al costat de casa meva, en el carrer, per posar el cotxe al pàrquing, cosa que faig els darrers 4 anys. Això em suposa que he de pagar uns 2.000 euros. Sí, no, no, em sembla, això s'ha vingut a molí, em sembla. Deu ser, perquè Deduïm que sí. ens ha passat en diversos rebuts, o sigui, en diverses persones de cotxes autoritzats, que ja estaven matrícules identificades, però que un problema de funcionament amb l'ordinador, amb la màquina, no? Ha fet que dos o tres persones, em sembla, dos o tres vehicles, hagin sigut multats de manera indeguda. Per tant, en aquest sentit no hi ha cap problema, eh? Fas la demanda als serveis nostres i no hi ha cap problema perquè ho tenim identificat. Hem comprovat que era un problema nostre, un problema de la càmera i del fotocontrol. Si ens escrius un... Suposo que és aquest cas, eh? Segurament sí, perquè si has utilitzat, si acostumes a anar amb el cotxe, el tens donat d'alta i per tant és l'accés al pàrquing i de cop i volta t'ha passat això, és que ets un dels dos o tres casos que ens ha passat. Utilitzarem el seu correu electrònic per posar-nos en Exacte. contacte amb ella Perfecte. Sí. i així doncs, podrem comprovar que es tracta de l'Avinguda Molí Sí. i detectar aquest error de lectura automàtica. La Núria Espín diu: bona tarda, voldria saber si s'ha sopesat la idea de donar més espai a les terrasses, per exemple, de la Rambla. Ells podrien tenir el mateix número de taules i els usuaris més distància. Sí, de fet hem parlat amb la majoria de bars i d'hostaleria de Viladecans. Pràcticament un 90% de les sol·licituds que hem tingut se'ls ha donat més espai.
Altres ha sigut impossible, perquè també aquí, clar, l'element prioritari és garantir el pas adequat i el pas suficient i amb condicions de seguretat a les persones, als ciutadans i a les ciutadanes. I, per tant, aquest és l'únic element que marca molt les condicions aquestes de seguretat i de salut, no? El fet de poder tenir més o menys taules. Però l'Ajuntament, en aquest sentit, sí que ha fet una feina d'intentar reordenar per intentar que els restaurants, els bars de la ciutat puguin tenir el màxim d'espai possible dintre del que no sigui, com deia abans, destorbar o donar problemes a nivell del que la normativa i dels requeriments de salut que tenim tenen. En el cas de l'Ambra, jo crec que està amb el límit per garantir precisament aquests passos i aquests, i si no s'ha donat més, segurament és perquè no es pot complir aquesta normativa. De la utilització de l'espai públic, ens n'anem a una pregunta que té a veure, en aquest cas, sobre els espais privats. I l'Enrique Ortega diu: volia saber si existeix alguna ordenança municipal que reguli l'utilització de les zones comuns d'un bloc de veïns sobre l'ús de barbacoes mòbils i piscines petites per a nens al terrat i terrasses dels àtics. Bueno, en aquest sentit, municipal com a tal, amb el que és l'ús d'espais comuns de les comunitats, diguem, les terrasses, no existeix. Existeixen les normatives urbanístiques genèriques, no? De convivència, de seguretat. Per exemple, en el cas de les piscines, sí que, si no es diu directament les piscines, sí que es fa esment a elements o condicions que no puguin fer, que no puguin malmetre o que no puguin, ara no recordo com es diu, no? Perquè va haver-hi una polèmica sobre aquest tema ara fa uns anys, que no puguin fer danys a l'estructura de l'edifici. Perquè recordo que va haver-hi algun cas amb alguna piscina, no aquí a Viladecans, però a altres municipis va haver-hi alguns casos quan la gent va haver-hi la primera moda d'aquestes piscines muntables i la gent se'ls posava a les terrasses. Clar, el pes d'aigua que tenen és molt elevat. Llavors, si l'estructura de l'edifici no està calculada amb el terrat per tenir, per suportar aquest pes, això genera un problema a l'estructura. Llavors, no ho identifica així directament, però sí que, si no recordo malament, l'estructura urbanística el que et diu és si algun element pot danyar l'estructura o ser perjudicial, evidentment no es pot ubicar. I això, sobretot, jo recordo que quan va haver-hi la polèmica de les piscines i quan la gent també, bueno, es muntaven aquestes piscines, clar, el volum d'aigua que una piscina petiteta inclús té és molt alt per metro quadrat. Són molts metres cúbics d'aigua i, per tant, si el pes no, de la terrassa no està calculat per tindre aquest pes, doncs pot haver-hi problemes a l'estructura de l'edifici. En el cas de les normatives de convivència, això ja se les fixa la mateixa comunitat, normalment. Enrique, informar-te també que per aquests temes de convivència entre veïns, que a vegades són una mica més difícils de tractar, l'Ajuntament té un centre municipal de mediació que està ubicat al Casal de la Montserratina, i també tenim a disposició de tota la ciutadania un correu electrònic que és mediació@viladecans.cat, que si allà expliques el teu cas, si hi ha alguna qüestió de convivència, t'ajudaran a resoldre-ho amb els teus veïns. Anem amb la següent pregunta. La Teresa Llamas diu: si ahora mismo solicitamos una cita en la oficina de información de Plaza Europa, nos dan para dentro de un mes. Otra opción es hacerlo online, pero los requisitos son tener DNI electrónico o similar, y no todos lo tenemos. ¿Le parece normal? ¿Y si son personas mayores? Bé, aquí hem tingut que habilitar un mecanisme per poder donar servei a totes les persones. Hem posat el servei online, que això, lògicament, la nostra recomanació és que els ciutadans i ciutadanes tendissin a utilitzar el servei online, perquè d'aquesta manera descongestionarien aquelles persones que ho poden fer, descongestionarien precisament els serveis presencials. Que els serveis presencials no poden tenir més capacitat perquè l'espai
té ara uns condicionants que no tenia fa uns mesos, només podem atendre un número determinat de persones, només es poden atendre per visita prèvia i, per tant, en aquest cas, fins i tot el que hem fet ha sigut que abans no es treballa per la tarda, que es treballi també fins a dijous matins i tardes, més de 12 hores al dia està obert el servei, per tant, hem modificat totes les condicions del servei perquè pugui atendre el màxim de persones amb aquestes condicions. Jo aquí sí el que faria seria una demanda i, en tot cas, el que podem mirar és amb les xarxes socials i a tot arreu intentar fer esment o intentar, d'alguna manera, promocionar que la gent que pugui fer-ho i que coneixi com funciona, que també és molta, que utilitzi preferentment els serveis online. Perquè així, d'aquesta manera, malgrat que estem parlant de moltes hores, de tots els dies de la setmana matí i tarda, i de que, però clar, l'espai té els condicionants que té, ha de ser cita prèvia, ha de ser de la forma que està estructurat, això sí que són normes de salut que no podem saltar de cap manera, i per tant aquí la recomanació que jo faria, i que ja miraré també d'incrementar, és que les persones que poden tenir capacitat de fer ús dels serveis online ho facin per via online. I així, d'aquesta manera, deixen espai i deixen més possibilitats a aquelles persones que, com bé dius, hi ha persones grans i altres circumstàncies que amb els serveis necessiten d'aquest servei presencial, i jo ho entenc també. Per tant, farem aquesta crida, intentarem remarcar molt que el més important és que s'utilitzin els serveis online en aquests moments. I també, Teresa, que sepas que llamando al ayuntamiento al 936351800, con un poquito de paciencia, porque estos días hay muchísimas llamadas todos los días, pero estamos atendiendo telefónicamente desde las 8 de la mañana ininterrumpidamente hasta las 8 de la tarde, todos los días de lunes a viernes. Y en este teléfono a todas las personas mayores se les ayuda a poder pedir su cita previa porque no la saben hacer por correo electrónico. La Patricia Román et diu: hola, vivo en la calle Josep Irla número 23. Es imposible poder estar en mi vivienda los días previos, durante y después de San Juan. Entiendo que es una fiesta que el que quiera puede tirar petardos y disfrutarla, pero hay zonas que se pueden habilitar. I aquí ens queda tallada la pregunta i llavors interpretamos que lo que quiere decir Patricia es que si se podían habilitar zonas específicas para tirar petardos sin necesidad de que se molesten a los vecinos y vecinas en todas uh-huh. las calles. Sí, bueno, es que tal como lo has dicho, es una fiesta generalizada y prácticamente en todos los barrios, en todos los espacios hay personas tirando petardos de los días previos. Normalmente se tienden a concentrar o a situar en las zonas más plazas, parques grandes, en zonas más céntricas, ¿no? Pero es una, como te digo, es generalizado. Tú ves San Juan y prácticamente en toda la ciudad hay petardos continuamente. Hay, bueno, es una tradición. ¿Algún municipio este año ha intentado hacer algún espacio habilitado? Pero claro, precisamente va en contra de la dinámica y de las necesidades que estamos teniendo ahora, que es que haya el máximo de distancia social, el mínimo de concentración de personas, y por tanto yo creo que en estos casos no han funcionado porque se producía una saturación de personas, por un lado, y que hacía inviable prácticamente el poder hacerlo, y por otro lado también, al final, claro, tú no puedes prohibir en San Juan tirar petardos de forma generalizada. Entonces, es muy difícil llegar a ese punto, ¿no? En todo caso, sí te diría esto, de que no es solo en tu calle, prácticamente en todo el municipio, se produce un gran incremento, sobre todo los 2-3 días previos y el día de San Juan, vamos, por supuesto, ¿no? Pero es generalizada. Además, Viladecans es una de las ciudades, y precisamente este San Juan, estuve hablando con unos amigos de otra ciudad que vinieron a cenar a casa y me comentaban lo sorprendidos que estaban de la cantidad de petardos y de la cantidad de actividad que había, que ellos en su municipio ni mucho menos ni el
un municipio grande, ¿eh? Ni mucho menos había esa actividad. O sea que aquí, además, en Viladecans tenemos una tradición ya muy, muy, muy extensa y de hecho en San Juan es muy intensa. Y de Patricia Román nos vamos a Patricia González, que pregunta, diu, bona tarda, voldria saber per què sent avui 1 de juliol el Vilabús 4 no funciona. Si al web de l'Ajuntament consta que funcionarà els mesos de juliol i agost fins al 15 de setembre. Sí, aquí de fet és la programació que tenim del Vilabús 4, tenia que estar funcionant ja. Saps que depèn de l'àrea metropolitana, que és un acord que tenim amb l'àrea metropolitana que posa en funcionament el servei i com a conseqüència del Covid sembla ser que han tingut problemes per poder posar-lo amb el dia que havíem concretat. Estic, això, a mi precisament avui hi he estat parlant amb l'àrea d'aquest tema, no? I estan apretant per veure si ho podem posar en marxa el més aviat possible. Perquè bueno, aquest servei i altres serveis, no només el Vilabús 4 de Viladecans, com a conseqüència de persones que els hi han fallat, que tenien la contractació, bueno, de tot el que ha succeït a tot arreu com a conseqüència del Covid, hi ha serveis que s'han vist més afectats i en aquest cas sembla ser que la contractació d'aquests serveis que tenia que fer l'àrea metropolitana ha sigut un dels afectats, eh? Però espero que molt aviat ja es posi en marxa perquè per nosaltres la programació la teníem ja per aquest dia 1. D'acord. A veure. En Daniel Seijas pregunta, la limpieza en el barrio de Can Guardiola es lamentable desde hace mucho tiempo. Teniendo en cuenta el IBI tan desconmensurado que pagamos los vecinos de dicha zona, ¿tienen pensado poner una solución? Varios vecinos y entidades llevamos quejándonos años. Bien, bueno, en cuanto a lo del IBI digo lo mismo de antes. O sea, el IBI va en función del valor catastral del edificio. El IBI es el mismo para toda la ciudad y cada barrio es en función del valor catastral de los edificios el IBI que se paga. De todas maneras, el servicio de recogida, los servicios funcionan igual y de igual manera que en muchos barrios y en la mayoría de barrios de la ciudad. Por tanto, no hay barrios donde se limpia más y barrios donde se recoge menos o al revés. O sea, son servicios que están estandarizados, que ahora precisamente estamos estudiando ya no solo en recogida, sino también en el tipo de vehículos y en la forma de hacerlo, seguramente cuando tengamos que hacer el nuevo servicio, que estamos estudiando cómo mejorar el servicio y cómo ampliarlo, introduciremos nuevos elementos de recogida para hacerlo adaptada a cada barrio diferente, que ahora todavía tenemos los tipos de camiones y los tipos de recogida son similares en todos sitios, pero la frecuencia, el tipo de limpieza, todos los servicios son similares en toda la ciudad, ¿eh? Y vuelvo a decir, el IBI en este barrio es similar al de otras zonas. Bueno, es el mismo, porque de hecho el tipo es el mismo en todo Viladecans. Cambia en función de cada vivienda, en función del valor catastral que fija el Ministerio de Hacienda para cada una de las viviendas. Y es el que marca el valor que cada vecino o vecina paga de los impuestos. Y vuelvo a decir lo que ya he dicho antes, que en contra de lo que se comenta, Viladecans, lo que se recauda por habitante, que al final es lo importante, cuánto pagamos cada uno por los servicios y las tasas, es similar o inferior a los municipios de nuestro entorno. David Grueso diu, mobilitat elèctrica, vehicles personals a Viladecans i la xarxa del Baix Llobregat. Bueno, no, és que la pregunta no l'acabo No, és que d'identificar. Suposo no ho que ha vol que formulat com parli a pregunta. del tema de la Sí. mobilitat elèctrica. Bueno, a Sí. veure, jo crec que la mobilitat elèctrica s'imposarà i serà bàsicament l'element fonamental en molts vehicles en els propers anys, en qualsevol de les seves modalitats. Això suposa també uns requeriments que s'estan pactant a nivell de l'Estat amb els constructors de vehicles, d'extensió de xarxes, per exemple, de tot el tema de subministres, de com es tracta també el subministre a domicili. Bueno, hi ha molts elements i molt complexos, però jo crec que serà una realitat molt, molt immediata, molt més d'ara, que és una cosa més singular, no? Evidentment, la bicicleta, nosaltres, i la micromobilitat, cada vegada estem adaptant més les ciutats perquè es pugui segregar
i per tant garantir una mobilitat, una micromobilitat segura. Per exemple, ara mateix s'acaba d'adjudicar ja l'obra de la transformació de tota la carretera des de Cornellà a Castelldefels, que permetrà no només que els autobusos, que seran elèctrics, tinguin un carril segregat per l'autobús i per generar una línia que serà una mena de tramvia, encara que el vehicle serà un autobús, però és un model que hem vist a Nantes, que està funcionant molt bé. Nantes és una ciutat, era l'exemple de ciutat on s'havia fet la xarxa de tramvia més moderna i més extensiva, i les darreres línies que han fet ja, les darreres ja les han fet amb aquest sistema que vam estar avaluant amb ells, i que és pràcticament segregar un carril per aquest model d'autobús, que és un autobús elèctric més gran, amb més capacitat, que pràcticament té les prestacions d'un tramvia, no? I per tant, ara que es faci l'obra de transformació d'aquesta carretera, que comença ja, el total de l'obra són uns 30 i pico milions. Nosaltres aquí amb el tram de Viladecans, l'Ajuntament aporta uns 5 milions i la Generalitat uns 3, si no recordo malament, de la part que ens toca a nosaltres. I, a més, amb aquesta obra no només hi haurà el carril segregat pels autobusos, sinó també el carril per vianants i per bicicletes. És a dir, tindrem un carril bici pràcticament des de Cornellà a Castelldefels, que creuarà totes les ciutats, que va a Castelldefels, Sant Boi, Viladecans, fins a Cornellà, fins a la línia 5, l'estació de tren, l'intercanviador que hi ha, que arriba al tram baix, la línia 5 i l'estació de tren, i per tant serà un canvi molt important, perquè no serà no només un canvi amb el sistema d'autobusos, que lògicament haurem de refer totes les línies per adaptar-les amb aquest nou model d'autobús i de sistema, el trambús aquest, encara no té un nom definit, sinó que també permetrà, com deia abans, aquesta connexió entre ciutats amb la bicicleta. Jo crec que cada vegada més també s'està estudiant a nivell metropolità una mena de bicing, per totes les ciutats. Jo crec que en els propers mesos començaran a sortir projectes que canviaran molt les condicions per poder desenvolupar tant una mobilitat i micromobilitat sostenible, com també l'extensió del vehicle elèctric, com també la facilitat per promoure el millor transport públic. Avui, per exemple, Adif ha adjudicat ja les obres de seguretat i de transformació de la línia de tren, que permetran incrementar les freqüències a Viladecans, amb tota la transformació i tots els elements de seguretat, una inversió de 90 milions que es farà ara en diverses línies aquí a Catalunya, no?, per poder garantir precisament un increment de freqüències. És a dir, en poc temps jo crec que tindrem un mapa de la mobilitat una mica diferent al que tenim ara. Precisament, doncs, els dos projectes que comentaves, doncs dos projectes molt demandats per la ciutadania de Viladecans, d'acord, que sempre et pregunten sobre aquest tema. L'Àngeles Hernández dice: hola, quería una petición muy importante, ya que se trata de los containers que se sitúan en la calle Montaña número 72. Va ya a ver si se podrían poner subterráneos, ya que el olor que llega a las viviendas es muy desagradable, y más ahora en verano. Gracias. Muy bien. Bueno, antes he hablado ya un poco del tema del sistema de recogida de basuras, que queremos hacer un cambio. No solo un cambio de poner más containers, queremos realmente reconsiderar todo el sistema, ¿no? La idea es hacerlo con los ciudadanos y ciudadanas, es decir, hacer un proceso abierto, donde podamos opinar, donde se pueda de alguna manera valorar cuáles son las mejores decisiones en algo que es tan controvertido, porque tú hablas con la gente y te dice que recojan por la noche, que no pasan coches, y luego hay gente que te dirá, pues no, que recojan con la, porque antes ya se recogía por la noche. ¿Qué ocurría? Que en verano, como la gente tiene las ventanas abiertas, claro, los camiones hacen ruido, había muchas quejas y se pasó a recoger durante el día. Durante el día tenemos el problema que tenemos, que la ciudad funciona, que coincide con muchas cosas. La gente dice, no, es que en el horario de las escuelas que no recojan, claro, pero el horario de las escuelas es durante una hora prácticamente. Entonces no se puede paralizar la recogida en toda la ciudad. Hay muchos elementos que hemos de hablarlos entre todos. Y vamos a hacer un proceso de diálogo, de propuestas también,
para que la gente nos opine, pues la recogida puerta a puerta, lo que decía antes, de buscar pues determinados barrios, buscar sistemas diferentes, no en todo Viladecans hemos de recoger igual, igual hemos de ver, es decir, todo está cambiando muchísimo y nosotros vamos a intentar también adaptarnos. Sí que aquí tenemos una experiencia, que en eso fuimos pioneros en el Baix Llobregat y en Cataluña, que era la de los contenedores soterrados. Era precisamente en calles que eran muy estrechas, sobre todo en la zona de Montsalatina y en el barrio de Salas, soterramos los contenedores porque hay mucha vivienda que está en planta baja y que les generaba problemas. Pero nos han dado unos problemas terribles. O sea, los contenedores soterrados, primero, porque no tienes, no ha habido una continuidad en los mismos suministradores, en las empresas que los fabrican. O sea, cambian muchísimo, cambian los proveedores, luego cuesta mucho encontrar piezas de repuesto. Esto nos ha ocurrido. Hay algunos contenedores que llevan un tiempo sin poderse utilizar porque no hay manera de que nos suministren los recambios las compañías, ¿no? Y luego fallan mucho también. Después también hay un cierto incivismo de las personas que tiende a dejar la basura, en vez de ponerla dentro, la deja fuera, con lo cual son contenedores que han de levantar todo el espacio. Es decir, genera muchos problemas. Y cada vez más, y esto lo hemos hablado con muchos ayuntamientos, somos menos partidarios del contenedor soterrado. Hay otra fórmula, que esta es carísima, que se ha utilizado en Barcelona, que no se puede utilizar tampoco en todos los sitios, que son el hidráulico, ¿no? Que son unos tubos que hacen absorción, pero también genera problemas. Y sobre todo en zonas como las nuestras, que no son planas, que son zonas, como el caso de Montserratina, que no son planas, ¿no? Por tanto, hemos de ver qué modelo puede ser el mejor. Y en eso, pues lo que te invito es a participar. Vamos a abrirlo pronto, después del verano, a la población, este proceso de debate, de propuestas, de intentar con la gente, pues realmente sentarnos y ver en cada sitio qué problema hay, cómo lo podemos abordar. Y en ese diálogo con vecinas y vecinas, pues ir a un modelo diferente, nuevo, que se adapte a cada una de las zonas y que se adapte a las diferentes necesidades de la ciudad. Tomamos nota de los datos de Ángeles para invitarla a este diálogo que contaba el alcalde, com també prenem nota de la següent pregunta, que estic segura que són veïnes, l'Àngeles i la Míriam Cáceres, perquè també et diu el mateix, et diu aquest cas, l'escric per fer un suggeriment sobre el carrer Muntanya número 72, ja que hi ha contenidors d'escombraries i l'olor puja a l'edifici que hi ha al davant i a l'estiu encara es veurà més agreujat. Es podrien posar contenidors subterranis, no? Que si és el Ja, mateix cas, sí. exacte. Tenim a l'Helena Herrera, que fa una pregunta, bueno, de fet, ens posa un títol per a una pregunta que diu Camí del Mar, val? Sense formular cap pregunta, intueixo que potser voldria preguntar a l'Helena si aquestes mesures excepcionals que hem vingut fent durant 2 diumenges seguits en el Camí del Mar, doncs es tornaran a repetir. Interpreto que podria anar per aquí, eh? Bueno, a veure, a nosaltres la idea és anar guanyant espais pel peató i de pacificació de les zones on ara passa el vehicle, de que puguin cada vegada més guanyar espais pel peató, pel vianant, per la bicicleta, per el lleure també ciutadà, no? Vam fer la prova aquesta perquè, aprofitant que amb les disminucions de la mobilitat també aquest recorregut del Camí del Mar era menys usat pels vehicles, vam pensar, home, doncs ja que s'usa poc o durant uns dies s'usarà menys, perquè per condicionants de la confinament no es podia usar, vam dir, doncs ja alliberem-lo d'alguna manera i que pugui ser objecte d'un ús ciutadà, no? Jo crec que amb el Camí del Mar hem d'anar guanyant facilitat pels vianants i per les bicicletes. Segur, estem estudiant segurament com doblar aquest carril. Penseu que el Camí del Mar no existia. Nosaltres no teníem, així com Gavà, Sant Boi i Castelldefels, històricament han tingut un accés directe al seu litoral, Viladecans no ho tenia. Viladecans no podia ni passar l'autovia, ni hi havia un camí que arribés a la platja. Hi havia un camí, el Camí de les Filipines, que anava
més o menys, entrecortat pel mig dels camps, però no existia. Es va tindre que fer aquesta carretera totalment nova, i el pont i tot el que comporta. No? I ara, a poc a poc, doncs, l'anem adaptant al que va evolucionant també i a les necessitats de gent. Clar, quan es va planificar aquesta carretera, doncs encara l'ús de bicicletes i peatons no era tan important. Ja es va preveure aquest camí peatonal, que durant 15 anys estava previst que la Generalitat, amb el tram que faltava de carretera de la Vila, completés amb la carretera. Va trigar bastant en fer-se, però finalment ara ja ho tenim complet. I és evident que ara necessitem encara molt més espai per poder-lo fer. Bé, segurament haurem de repensar el canvi del mar, haurem de repensar el seu funcionament, no? També a vegades, i aprofito per dir-lo, perquè em pregunten també pel tema de la il·luminació. I aquest debat de la il·luminació, en el moment que es va fer, el vàrem tenir. Si ho fèiem amb llums o si no ho fèiem amb llums. I al final el que es va decidir i el que es va apostar va ser perquè no, perquè travessava precisament una zona agrícola amb espais naturals al voltant i que per contaminació lumínica, per elements, situar un camí molt il·luminat seria un problema. No obstant, estem mirant alternatives que permetin una certa il·luminació no sobre el que és l'espai general del camí del mar com a tal, no faroles, per dir-lo així, sinó buscar il·luminacions que puguin acompanyar el camí de vianants i de bicicletes, però sense que suposin aquesta distorsió en la il·luminació. És a dir, és un espai que va guanyar la ciutat fa 15 anys, tot just fa 15 anys, que no teníem i que a poc a poc va millorant i anem adaptant. Jo crec que amb el temps, les condicions perquè sigui un camí encara més de millor accés per bicicletes i per peatons, això és ineductible. O sigui, això serà o serà. O sigui, i en aquest sentit, el que estem estudiant és com poder-ho fer. Tallar-lo és més complicat, però bueno, pot ser, hem de mirar. Hem de mirar, depèn de la intensitat també de tràcits, de moltes coses, però no descarto fer més talls d'aquest tipus. D'acord. Són les 19:43. De preguntes, estic mirant per aquí, de preguntes que ens entrin en directe, ja no ens queden cap més. Llavors, si et sembla, el que passem és que, com que tinc un munt de preguntes que, en aquest cas, doncs, t'han formulat a través del teu Facebook, podem passar a respondre'n algunes. Val? Vale. Per exemple, doncs, tinc aquí una entitat que es diu Gats de Castellnou, que ens agradaria saber com és que no ha donat cap opció a la colònia de gats que vol destruir. Els gats ferals de Viladecans són una responsabilitat de l'Ajuntament. A veure, jo crec que la defensa animalista, ja sigui de gats, de que sigui, el que no pot utilitzar és paraules altisonants o no ajustar-se a la realitat. O sigui, aquí s'estan dient unes coses que no tenen res a veure amb la realitat, ni com hem intervingut fins ara en cap activitat, perquè l'Ajuntament té una activitat de protecció dels gats, de protecció dels animals. Tenim precisament un acord amb una cuidadora per tal d'intervenir, cada vegada hi ha una situació d'aquest tipus, i estava previst i està previst que en el seu moment, com s'ha fet altres vegades, aquesta colònia, en el moment que s'identifica, es resitua i d'acord amb la colònia es busca el millor espai que es buscarà. Per tant, jo crec que fer aquestes crides d'alarma, de com si ningú... A veure, jo crec que, primera, no s'ajusten amb la realitat i no afavoreixen en res, tampoc, perquè no ajuda a res, no, en aquest sentit. Però bueno, jo el que sí puc dir és que efectivament s'està treballant, es treballarà, i com s'ha fet, és que no és una novetat, com s'ha fet amb altres espais i amb altres situacions similars, amb aquesta protectora d'animals, que a més va presentar un concurs de l'Ajuntament que fem periòdicament per tenir un servei d'aquestes característiques, es recol·locaran i es buscarà un espai idoni i ja està. O sigui, tot això de destruir i tal, jo trobo que no és la millor manera de defensar l'animalisme i de defensar les colònies de gats. O sigui, ens hem d'ajustar a la realitat, perquè si no perden credibilitat, i això tampoc és. Que hi ha una molt bona feina que s'està fent, i el que no podem fer és llençar per terra tota aquesta feina que fan les entitats que col·laboren amb nosaltres en fer-ho.
I ells mateixos moltes vegades, algunes entitats animalistes de Viladecans, bueno, per tant, jo el que demanaria aquí és la cura amb la forma que s'expressen les coses perquè no s'ajusten a la realitat ni per res. És que a mi se m'ha arribat a dir assassí de gats, o sigui, a veure, siguem una mica curosos, eh? Aquestes coses no es pot tractar així. Doncs mira, escullo aquesta pregunta d'entre totes les que t'arriben via Facebook, perquè també és força corrent. La Nuri Merlo et diu, ¿por qué no nos decís a la gente que tenemos aquí en Viladecans, que tenemos en Viladecans afectada por el COVID? El tema Però de les jo dades. no, sí, jo això no ho entenc, perquè hi ha algunes persones que fan aquest tipus de demanda de que l'Ajuntament, com si no diguéssim nosaltres, és pública tota aquesta informació, no de l'Ajuntament, perquè les dades, i jo crec que si algú m'ha après els ciutadans i ciutadanes, és que el Ministeri coordina les dades que li dona la comunitat autònoma, que són els gestors de tot el sistema. I, per tant, hi ha una web pública, una aplicació i un espai on s'expliquen totes les dades que ha hagut de Viladecans, de tot el que pot explicar els responsables de salut, que són la Generalitat. L'Ajuntament aquí és que, primera, no gestiona aquestes dades perquè ni tenim els hospitals ni tenim els serveis que, on es produeixen, on es poden produir aquestes dades, ni tampoc és el custodi d'això. O sigui, nosaltres tenim accés, com tots els ciutadans i ciutadanes, perquè a més són públiques, amb una web, que ara no recordo quin és el nom, que estan a diverses plataformes, estan totalment, aquestes dades són transparents, vamos, totalment, crec, eh? Efectivament. Tenim una altra pregunta, en aquest cas del Luis Fernando, que diu: Hola, buen día, soy un afectado por un ERTE. He llamado y mandado email a todos lados pidiendo explicaciones el por qué no cobro, ya que mi ERTE está conforme y aprobado. Bueno, és una problemàtica d'algun sector. Molts sí que han cobrat i en algunes situacions que no. Sí que és veritat que, a veure, claro, aquí depèn també del cas. Jo conozco, per exemple, algun cas de empresas donde en la misma empresa hay trabajadores que ya han cobrado y trabajadores que no, de la misma sección, ¿eh? Por tanto, bueno, hay situaciones, supongo que tiene que ver con la capacidad de tramitación de los servicios que lo han tramitado los mismos trabajadores que antes tramitaban a lo mejor 50.000 prestaciones, pues 5 millones de prestaciones en estos 2 meses, ¿no? Y supongo que eso es un problema, pero realmente yo creo que es una de las prioridades que hay. Y me consta que se está trabajando. Mira, el otro día precisamente en una reunión de alcaldes hablamos de este tema y nos dirigimos al ministerio, ¿no? Y se nos aseguró que se estaba trabajando para a primeros de mes cumplir ya todas las obligaciones de pago, porque es una situación muy difícil para las familias. Nosotros, de todas maneras, desde el ayuntamiento también estamos ayudando a las familias que por la situación que sea no tienen esta disponibilidad porque, bueno, porque esto nos ha pillado a todos así de improviso y estamos ayudando a muchísimas familias. Por tanto, si estás en una situación difícil, lo que también te pido es que acudas a nuestros servicios porque desde allí también, si tienes una situación muy difícil, podremos también ayudarte hasta que tengas ese ingreso, ¿eh? Pero que esperemos que sea lo antes posible. Exacto, y justamente desde el ayuntamiento también hemos habilitado un dispositivo especial en el Casal de Monserratina para poder pedir la ayuda mínima para estos casos, ¿eh? Y con cita previa, si la piden en la Masía de Can Palmer, le atenderán específicamente para poder pedir esta ayuda. La Elizabeth Roca, en aquest cas, pregunta, digo, no sé si la policía está comprobando el que se lleve mascarilla o no, pero todas las tardes en la Plaza Santa Ella tenemos grupos de jóvenes dejando comida, botellas, latas tirados en el suelo, vamos, haciendo su botellón, todos bien juntitos y sin mascarilla. Y no vamos. Ya, sí, parecía que se había cortado. Vale. Sí, No. sí. No, no, sí, vigilamos, lógicamente, vigilamos las mascarillas y uso. Además, es que tiene que ser una responsabilidad de todos. Yo creo que lo que hemos pasado,
de estar 3 meses encerrados en casa, 3, 4 meses encerrados en casa. Algunas personas todavía están que prácticamente no salen, y personas mayores. Hombre, creo que tendría que dar ya de sí responsabilidad para entender que no podemos ir con frivolidades, que hay que usar la mascarilla, que hay que ser cuidadoso con la distancia social, que hay que tener todas estas precauciones. No sé si han avisado a la policía en algún caso de estos. Si los detectan e identifican, háganlo, porque efectivamente una de las instrucciones de prioridad en estos momentos de los servicios de vigilancia del municipio es precisamente el cumplimiento de estas condiciones. De una pregunta que parlant dels temes de pandèmia, passem a una altra ben diferent, de l'Àlex Moreno, que et pregunta quan fareu uns nous gegants per la nostra població. Quan farem uns nous gegants? Bueno, hem anat fet figures a Viladecans, tant del bestiari com de l'activitat gegantera, els nans. Hem anat incrementant a poc a poc a la ciutat. Suposo que et refereixes a la reforma o al manteniment o a un restyling, no? Dels gegants que teníem, no? Doncs mira, ara jo sé que estàvem mirant totes les figures que es tenia que fer, i estàvem pensant a veure que amb algunes d'elles si fer alguna intervenció. Ja jo preguntaré si en el cas dels gegants si ho tenim previst ja. Ara no ho tinc present, però sé que ho havíem parlat, de veure com podem amb algunes d'elles ja, perquè algunes ja tenen un temps, de fer un cert restyling i una certa millora. Algunes ja ho han fet, eh? La Noemí Rodríguez, ¿por qué no se nos puede garantizar plazas de aparcamiento en la playa a los vecinos como tienen otros municipios en forma de zona verde? La mayoría en fines de semana, en época de playa, el aparcamiento está lleno de usuarios externos a Viladecans. Bueno, ya, hombre, yo creo que hay una diferencia muy importante que se produce a partir del pago, ¿no? No paga lo mismo un residente de Viladecans que una persona de fuera. Yo creo que es el elemento de discriminación más importante. Reserva de plazas para los de Viladecans no se puede hacer, ni lo han hecho otras ciudades. Puedes reservar en un caso de vecinos. Claro, nuestra situación es muy diferente, porque nosotros no es un barrio nuestra playa. Tú puedes reservar en un barrio, para los vecinos del barrio, puedes reservarle su espacio, porque es un uso de funcionamiento. Nuestra playa es una playa libre de edificación, afortunadamente, donde no hay vecinos, y por tanto es un parking público, el parking de acceso, que además no es propiedad del ayuntamiento, es propiedad de Aena. Y la manera que hemos encontrado de facilitar que los vecinos de Viladecans y vecinas de Viladecans puedan usarla es favorecer con un menor coste el hecho de aparcar si eres de Viladecans, si eres residente o si no lo eres, en este caso 4 o 5 veces más, ¿eh? Por tanto, en ese sentido, yo creo que estamos ya favorecidos. Reservar solo a los de Viladecans, eso sería muy difícil. Primera, porque es un parking público que además no es propiedad del ayuntamiento, es propiedad de Aena, del aeropuerto. Y en segundo lugar, porque tampoco es una zona como en otros casos, que es un barrio, ¿no? El caso de Gavà o el caso de Castelldefels, donde puedes establecer este tipo de limitaciones, pero también con prudencia, porque tú no puedes prohibir el acceso a las personas, el aparcamiento en la calle. Tienes que establecer unas condiciones, ¿no? D'acord, doncs mira, una de les coses que en 10 anys de les conclusions que podem treure de 10 anys de xat és que, sens dubte, sempre és una plataforma on moltes persones de moltes edats et pregunten coses. I en aquest cas, el Pau Fernández diu: "Hola, soy un ciudadano de Viladecans, tengo 15 años y hoy hemos ido a hacer nuestro hobby favorito, que es hacer una pared de escalada, un rocódromo. Te propongo que se haga una en Viladecans porque los escaladores tenemos derecho a entrenar bien". Pues sí, la verdad es que lo estamos mirando con deportes. A ver, seguramente en lo que es la ampliación del Parque de la Torre Roja, el Parque de la Torre Roja
La idea nuestra es, sabéis que se va a hacer, bueno, prácticamente se va a multiplicar por tres o por cuatro su dimensión, su extensión. La idea es que sea un parque deportivo fundamentalmente, es decir, donde hayan actividades tanto para el ejercicio del deporte en tiempo libre, a nivel individual, a nivel de usuario, a nivel de grupo, como también con la instalación de equipamientos, como por ejemplo ya hemos hecho con el campo de béisbol, el podium, el campo de fútbol o el futuro estadio de atletismo que también se ubicará en esa ampliación, ¿no? O las piscinas también descubiertas. Y uno de los elementos que estamos mirando precisamente es un rocódromo. Teníamos la duda de hacerlo integrado con la piscina, o que es uno de los proyectos iniciales que teníamos, y le estamos dando vueltas a ver cuál puede ser la mejor ubicación, ¿eh? Pero sí, entendemos que puede ser una buena instalación también. Un rocódromo que se ha de gestionar, ¿eh? Tampoco, si es una dimensión, tendremos que tener una cierta gestión. Hemos de ver también cómo se hace eso. A veure com anem de temps. Ens queden 4 minutets. Tinc un parell de preguntetes més per aquí. En aquest cas, doncs, en Jorge González, que diu: hay indignación por parte de la ciudadanía por las manchas provocadas por las meadas de perros en la zona peatonal del barrio Antic. Él, perdona. Él, sí, tiene. Sí, digo que hay indignación por parte de la ciudadanía por Sí. las manchas provocadas por los perros, o sea, por los pipís de Sí, perros las en la micciones zona, de sí, los perros. exacto, Bueno, en eso la es un zona del problema, barrio Antic. sí, es un problema generalizado en Viladecans y en la mayoría de ciudades, ¿eh? Porque yo hablo con todos mis colegas alcaldes y alcaldesas. Y todos nos encontramos en la misma situación. Cada vez más hay personas cívicas que llevan botellas con agua con desinfectante también. Pero bueno, todas estas cosas. A ver, aquí yo creo que hace falta más civismo y más comprender que no se pueden hacer, por ejemplo, o en paredes o en farolas, ¿no? Que es corrosivo, que nos genera muchos problemas y muchos gastos al cabo del año, incluso algún susto en alguna vez ha ocurrido de una farola que se ha doblado, ¿no? Con el tiempo. Bueno, yo creo que es un problema real donde aquí sí que hay que apelar con insistencia al civismo de los propietarios. Que yo siempre digo lo mismo, la mayoría de personas que tú ves por la calle lo hacen bien y lo hacen en los alcorques o recogen, en el caso de las cacas, ¿no? La mayoría de personas que son propietarios de mascotas las cuidan, lo hacen correctamente. Luego hay personas que no tienen ese civismo, que no tienen esa capacidad, que son contados, pero desgraciadamente son los que se ven. Doncs, a veure, que quedava aquí alguna més per contestar. Diu: ¿cuándo piensan podar en la calle Joaquín Mir? I ens ho pregunta la Mari Muñiz. ¿Cuándo piensan podar la calle Joaquín Mir? Sí. Bueno, la poda está programada normalmente. Claro, aquí tenemos varias podas porque no todas las especies se pueden podar en la misma época. Entonces, hay especies que las podamos en primavera, otras las podamos en otoño. Yo ahora no tengo claro cuál es el régimen en el que están estas, ¿no? Pero normalmente tenemos sistematizada toda la poda de la ciudad a lo largo del año, claro, cada una en su época. Entonces yo ahora, Joaquín Mir, es que no tengo presente qué tipo de árbol, claro, tampoco conozco mucho todas las especies, pero supongo que en eso cuando les toca se procede a su poda, pero se hace sistemáticamente anualmente. Doncs són les 8 en punt i, si et sembla, doncs, per acabar i desitjar-li, suposo, a tothom bones vacances i preguntar-te a tu, doncs, com les penses passar i què... Vacances. No, no crec. Doncs, en tot cas, Tindré l'estiu continua. algunes, però no tinc plans. No tinc plans perquè en la situació en la que estem, vull ser prudent, des de l'Ajuntament. Evidentment, els veïns i veïnes
I la gent jo crec que sí, que ha d'intentar, prou malament ho hem passat aquests dies i aquests mesos, no? Qui tingui oportunitat crec que ha de poder trobar aquest espai. A més, Catalunya i Espanya tenen moltíssims llocs per descobrir, que hem d'intentar descobrir, gaudir i disfrutar, no? I jo crec que hi ha molta oportunitat. Jo personalment, de moment, sóc prudent. Faré, lògicament, com tothom, però sóc prudent perquè, clar, hem d'estar a l'aguait des de l'Ajuntament, en el cas, des de l'Ajuntament hem d'estar a l'aguait a veure, perquè tot funcioni, estem en una situació diferent i, bueno, i segurament passarem els dies, però, bueno, sí, ens escaparem també alguns dies, segurament, sí. Per aquí. L'Ajuntament no tanca, tots els No, treballadors no, no tanca. municipals. No tanca. Sí que fem torns els treballadors, però estem també alternant el teletreball amb el presencial, estem fent tota aquesta, però bueno, jo crec que aquí garantim el servei a les persones i el que hem d'esperar és que tothom pugui agafar-se qui pugui els dies i aprofitar aquest temps que ja prou tancament hem tingut durant aquests mesos. Doncs molt bé, moltíssimes Bones gràcies, vacances a tothom. alcalde, pel teu temps, per A tot. respondre a tota la ciutadania i a la resta, doncs dir-vos que hem tingut temps de poder respondre totes aquelles preguntes que li heu adreçat a l'alcalde i que podreu demà, hem estat gravant aquesta sessió, com les altres dues que veníem fent, i la podreu trobar penjada al canal YouTube de l'Ajuntament. Molt bé. Moltíssimes gràcies a tothom per participar i que tingueu, doncs, un bon estiu a Viladecans. Molt bé, igualment a tots, Adeu. eh? Que vagi bé. Adéu. Vinga, adeu.